Més de la quarta part dels pares del món se senten incapacitats per educar els seus fills. Per això, un milllar d'experts han celebrat a València el 18 Congrés Internacional de la Família. Suele dar importancia a, digamos, familias más bien problemáticas, mientras que la familia que funcione también necesita atención pública. La primera escuela es el hogar y tenemos que consolidar hogares para poder tener mejores ciudadanos. Una de les apostes és l'educació preventiva, millor que curar els mals hàbits. Pedimos a todos los gobiernos que favorezcan y que apoyen la estabilidad familiar con ayudas para la conciliación. Lo que tenemos que poner en valor son los recursos y lo que supone la familia en una sociedad, el valor que tiene la familia para una sociedad, que es algo que ahora mismo pues se está tratando de quitar de en medio, de soslayar. La llei Més Vida de la Generalitat és una de les referències. Ha impactat moltíssim, és una idea que altres ministres d'altres llocs que estan així els ha paregut molt important per a que aquesta legislació pugui anar implantant-se. Consideren la família una escola de drets humans com la igualtat, l'acceptació de l'altre com és i la convivència pacífica.